Hola, Mila. ¿Qué? Res, pues nada, desitjarte un molt bon cumpleaños, que siguessis complint més i nada, a disfrutar de la vida. Hola, va. Ei, guapíssima, per molts anys, preciosa. Ja saps, ja has entrat en la joventut de la tercera edat, carinyo. Un Veges, mare, besito ben fort. dir-li algo Dile a algo Mila. a Mila, dile... Dile. Hola. Hola, molta alegria de Bonet. Ale. De Bonet també. I la xiquiua també. I felicidades. Del teu home també. També, digue felicidades, a Mila. Digues felicitats. A tots. Ara va. Ale. Adéu. Que passeu bona vida. Exactament, passeu-ho bé. Adéu. ¡Feliz cumpleaños! Bueno, cariño, esperamos y te deseamos que pases un gran día. Pasa un bon día, cariño. Un beso muy grande. ¡Te queremos! Un beset y un abrazo. Hola Milita, ¿qué fas? Felicidades, espero que pases un día genial y que bueno, que sàpies que t'estime molt i que assistir per lo que te faci falta. Un beset. Bon dia. Això és per a felicitar a la meva xurri, que complís 50 anys després que jo, però ja has arribat. I així, el José i jo, felicitar-te i que passes un bon dia i bueno, ja esperem el nostre trosset de tarta. ¿Y el café? I el cafenet. Por lo menos que siga algo, ¿no? Besets, que en complisques molts més. Hola, Mila! Què tal? Mos han dit que fa 50 anys. Vaya, 50 anys, quin aconteciment. Que guai! I que sort haver-te trobat en la nostra vida i haver pogut compartir moltes coses amb tu. La veritat és que és una sort tindre't com a amiga. Sí, és una sort i la veritat és que no sé com ho has pogut suportar, francament. Però bueno, te ho agraïm molt i bueno, sempre estar al teu costat sempre aporta coses bones i aunque no es vegi molt, però bueno, que sàpies que estem ahí, te tenim també en el cor i bueno, desitjar-te que passes un dia especial junt a la teva família i bueno, que disfrutes este dia i tots els propers, que esperem que siguin molts. I alguns, si pot ser, pues, bueno, te'n recordes i les fem una cerveseta. Bueno, sí, la veritat és que soles dir-te que, bueno, que el tenim ahí en el cor, perquè tu també tens un gran cor, eres una gran persona, i bueno, desitjar-te lo millor i que, bueno, a partir de 50, com sabem tant, encara es disfrutar més. Així que seguís disfrutant de la vida i viu a tope. I de les coses xucotetes, com diu la cançó, que són al final les més importants, val? Bueno, una abraçada molt gran. Un bes molt gran. I que, bueno, això, espero que es puguem retrobar pronte. Disfruta molt i sigues feliç. Una cervesa per el teu cumple. Felicitats! Adeu, guapa! Adeu! El volem! Buenos días, joyeux anniversaire, feliz cumpleaños Mila,
Y besos a todos de New York. Ale, besos, chao. Hola, hola. Que il·lusió me fa formar part d'aquest vídeo de felicitació per a la meva cosina Mila, que a més és una persona gran i és una persona important perquè va ser precursora de lo que és actualment el TikTok. No sé si recordeu aquell mi limonero, perquè per a mi aquell va marcar antes i després. Jo des d'entonces, Mila, soc fan incondicional teua. A mi m'encantes, a mi m'encanta com vius, com penses, com somrius, eres ejecutiva pero gran, vius la vida a tope y yo te copio, o lo intento. Entonces, te deseo molts anys més de vida plena, de vida feliç i res, que disfrutes el dia, disfrutes el vídeo i que se vegem pronte perquè te de cuidar. Beset. Ya estén grabando. ¿Ya estén grabando? Oh, no me da cuenta. Bueno, esto va dedicado a Aquí. la señorita Mila. I love you. T'estimem. A muntó. A muntó, cabrona. A muntó, ja ho saps. No, ella no ho sap. Bueno, Encara més de lo que es pensa. Pues més del que el penses. Bueno, Mileta, no res. Que tenim que dir-te que tingues uns 50 anys de lujo, ¿vale? Y que compres muchos más. Y yo que lo vea, para la zorra. T'apretarem quan te vegem. I love you. Y les cerveses. També. Que no te se olvide. Una besada i una apretada. Com? Súper forto. Super forta, exacte. Super guay. Super guai. Super guay. Mileta, sols n'hi ha una Mileta. I ara tea? No, es poneta. Es una poneta cincuentona. Hòstia, com va ficar-se el bote, Gonzalo! Toni, que potser s'ho veuen menors i no pots dir barbaritats. No, no ha dit ni una barbaritat. Yo a dir lo que es. Campitos. El mismo. Mila, Te queremos. te queremos. Felicidades. Una besada. I love you. Una abrazada. I love you. Hola! Què puc dir-li a una de les meves millors amigues? Que m'agrada molt quan se n'anem per ahir a esmorzar, a passejar, a fer-se una cerveseta o un timonet a poc clar, que m'encanten aquests moments, que ens ajuntem les tres i xerrem i es contem coses, s'escoltem. Sense dubte, per a mi eres una persona vitamina. T'estime molt i el necessite. Per la qual cosa, en un dia tan especial, per molts anys, Chan. Mila,
La meva amiga especial, la meva germana, que et vull un muntó, que portem molts anys juntes, ja 50 anys. Buah, això no és res, això no és res. Encara falten molts anys més de donar guerra, sense por, Mila, sense por, sempre tan valenta. Avant. El desitgem, Mila, feliç 50 aniversari. 50 aniversari. I molts més. Perquè es begam moltes cerveses més juntes i caminem millor que correr. Salut, Mila. Salut. Salut. Hola, cariño. Este vídeo és per felicitar-te en els 50 anys, que són molts anys per mi, i que m'alegre molt d'haver-te tingut, perquè eres la meva llum. Bueno, cariño, felicidades, que passes un bon dia i que sigues molt feliç el resto dels anys que el queden que passar, en companyia de les teves filles i el teu home. Un beset molt gran, te vull molt.